A CaixaBank ajudem els nostres accionistes a estar al corrent de la nostra estratègia, resultats i informació corporativa per mitjà d'eines i serveis innovadors. Per això posem a la seva disposició l'oficina virtual de l'accionista, un servei de videotrucada des d'on podrà resoldre tots els dubtes que tingui de manera àgil, senzilla i 100% en línia. Si té alguna pregunta sobre l'acció, els dividends o la companyia, pot accedir a l'espai de l'accionista de caixabank.com, on trobarà el formulari per sol·licitar una reunió virtual. Relació amb accionistes es posarà en contacte amb vostè per establir el dia i l'hora de la reunió, a la qual es podrà connectar des de qualsevol dispositiu amb connexió a internet. A través de l'oficina virtual, un professional de relació amb accionistes l'ajudarà en tot el que necessiti de manera directa i personalitzada.